Pues estem molt contents de lo que és el de complir els 35 anys, orgullosos ja de lo que va fer mon pare, que en el seu intent de fugir ja de les motos va muntar ja lo que és Montvert, com es coneix ara. Vam començar en el carrer Entença, va ser una cosa menudeta, lo que es va poder en aquell entonces, i vam començar a créixer pues, gràcies a que va començar a vindre gent, després van tindre també una bona marca i al final hem aconseguit vindre així a lo que és esta nave. Es va vindre l'equip Atxa i res, va ser molt guapet perquè va vindre Abel de Vicente, que és un campió que ha tingut ja sis voltes campió de tala de troncs, i després també va vindre Eneco, que des de luego mos va fer una exhibició preciosa en el corte de troncos, i res, molt, molt bonico, la gent se va anar molt contenta. Després els vídeos que he posat jo en les redes socials han agradat molt, perquè n'hi ha gent que de fet no es va enterar i no va poder vindre, i bueno, pues ara estem pensant que a la pròxima tornarem a fer-ho perquè vinga més gent, perquè la veritat que va ser molt guapet. Tenim ja més lloc per poder ensenyar ja més màquines, poden aparcar els clients a la porta, no com antes, que era una emprenya. I tenim també pues, lo que és un taller ja ben gran, ja som més gent en el taller. Ja podem donar un millor servici, també ve molta més gent. Però bueno, sempre intentant donar això, el servici que es mereix la gent. És molt bonico perquè els clients, tenim clients de tota la vida, cada dia n'hi ha més clients nous, però sí que són clients fiels. Mentre es puga anirem fent anys. Això no sabem mai lo que mos passarà. Però bueno, per ara té pinta de seguir i seguirem.